El Servei Meteorològic de Catalunya ha emès un avís per intensitat de pluja aquest dimarts, especialment a la comarca del Baix Ebre i el Montsià, on el grau de perill és de 3 punts sobre 6. Les hores que descarregaran més força són de les 12 del migdia a les 6 de la tarda i es calcula que es poden arribar a caure 20 litres en només 30 minuts. Els xàfecs podrien acompanyats localment de tempesta i de calamarsa. També la Ribera d'Ebre i la Terra Alta estan catalogades amb perill moderat. Una dona ha resultat ferida de gravetat en un atropellament al Canà aquest dilluns al matí. En l'accident s'ha vist implicat un turisme. El Servei d'Emergències Mèdiques ha desplaçat fins al lloc dels fets dues entitats terrestres i l'helicòpter medicalitzat. La víctima ha estat traslladada en un estat greu en helicòpter a l'Hospital Joan 23 de Tarragona. Un operatiu conjunt entre els Mossos d'Esquadra i la Policia Local d'Amposta ha permès desmantellar un punt de venda de droga a una finca a la partida Comes i detenir el seu presumpte responsable. Els investigadors havien detectat que, en un magatzem prefabricat de la propietat, es venien estupefaents al detall. Durant la intervenció es van trobar, amagats entre la runa a la finca, un embolcall amb 45 grams de cocaïna, 45 grams de cabdell de marihuana, una dosi d'heroïna i dues bàscules de precisió. Els agents van constatar també l'existència de restes a terra, perquè els compradors consumirien la droga allí mateix. Ja s'ha obert la convocatòria del 8è Premi Terres de l'Ebre de Periodisme, organitzat per la demarcació de les Terres de l'Ebre al Col·legi de Periodistes de Catalunya, amb el suport de Repsol. Les novetats d'aquesta edició seran la creació de tres categories ben diferenciades i l'increment dels premis. L'Ebre Audiovisual, Premi al Millor Treball en format audiovisual, Ebre Radiodifusió, Premi al Millor Treball Radiofònic i Ebre Premsa i Digital, Premi al Millor Treball de Premsa Escrita o Fotoperiodisme. Totes tres rebran el mateix guardó, de 1.500 euros. El termini per presentar els treballs finalitzarà el 3 de juliol del 2022.